En cas de conflicte bèl·lic o de catàstrofe natural, el trencalòs podria arribar on no arriben els mitjans de transport convencionals i portar-hi, per exemple, un carregament de medicina 5 vegades superior al seu pes. El trencalòs és un treball de final de carrera d'un grup d'estudiants d'enginyeria aeronàutica de la UPC i és, també, un exemple perfecte de col·laboració entre universitat i empresa per desenvolupar un avió no tripulat, un tipus d'aparell que cada cop té més aplicacions en el vessant comercial o en el militar. És un camp en què a Catalunya ja treballen diverses empreses que ofereixen, per exemple, imatges infrarroges per controlar el perill d'incendi o fotografies per ajudar a cartografiar un territori. L'avió no tripulat es fa anar des d'una cabina de control i té avantatges com ara el baix cost, la major durada dels vols o l'accés a zones perilloses per les persones. BAIE, l'organisme que aplega les institucions i les empreses del sector aeronàutic a Catalunya, ha presentat oficialment la seva candidatura a acollir la futura seu europea de desenvolupament d'aquesta tecnologia, un mercat en expansió que atreu cada cop més inversions. Creiem que efectivament el Centre d'Excel·lència de Sistemes Aeris no tripulats podria ser el projecte tractor que aconseguiria aglutinar tots els elements que Catalunya ha estat desenvolupant en els darrers anys, que ara mateix estan consolidats, estan llestos i ens falta, diguem, aquesta peça consolidadora que pensem que podria ser aquest centre. En la cursa cap a la designació hi participen també Madrid, Andalusia i Galícia, a més d'una candidatura francesa i una d'Alemanya.